l'església de feta. Vaig a fer una excursió. Toc, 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 toc. Vaig a pel nord. Ui, quin fred que tinc! Ui, ui, quin fred, quin fred! Ui, estic tremolant! Tuc, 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 tuc. Vaig a cridar a Koala que em porti una manta. Ajudeu-me! Koala! Koala, vine! Vine! Que tinc molt de fred! Què vols? Necessito una manta, que estic congelada! Voles, que estava dormint! Ara te la porto! Ui, quin fred! Estic tremolant, estic tremolant! Mira, ja tens la planta! Però què t'empadolles, la planta? Jo no he demanat cap planta! Vull una manta! Però tu què et penses? Que li fardeu? Jo! Ui, què vols que faci amb aquesta planta? I a sobre em punxa el nas! Koala, vine! Ten, porta't aquesta ditxosa planta! Que no la vull, vull una manta! Ui, és que no ho havia entès, clar, com que sempre estàs dormint, ets un carallot, carallot, carallot! Ja porto la manta! Ah, oh, per fi! Gràcies! Ara sé que estic calentona, veus que bé? Ui, sí, ets molt maco, Koala, mas... Sí, sóc molt maco, jo ho sé que sóc molt maco, mira, mira si sóc maco. Però jo també vull estar dins la manta, la mantona.